Què passa quan caus en un forat negre? On vas a parar? Hi ha final? Hi ha sortida? I no parlem de la desesperació absoluta, d'estats d'ànim, d'angoixes i camins sense sortida, tot i que podríem fer-ho. Parlem d'un dels grans misteris de l'univers i un dels temes que ha generat més pel·lícules, llibres, històries, relats, obres de teatre, poemes, narracions. Com a gran motiu de la ciència-ficció és imbatible. Què deuen tenir els forats negres que ens atrauen tant? Avui mirarem de resoldre l'equació entre punts infinits, horitzons, radis, successos i supermasses, entre llençols i pilotes de bàsquet. El forat negre, pur magnetisme, una atracció fatal. Estigueu ben atents, no fos cas que hi caiguéssim dins, sense possibilitat d'escapatòria. La veu còsmica. Capítol 4. Forats negres. Benvinguts a La veu còsmica, una trobada local, d'abast universal, de mires telescòpiques i importància relativa. En cada capítol, el poeta Esteve Plantada, el músic Joan Garriga i jo mateix, Lluís Galvany des de l'Astrofísica, ens apropem als misteris de l'univers de la mà dels científics i científiques que millor el coneixen. Avui volem parlar de forats negres. Un tema molt complex, però alhora molt popular, perquè ha estat un gran protagonista de la ciència-ficció. Una de les persones que sap més dels forats negres al nostre país és la nostra convidada d'avui, la Mar Mezcua. Mar Mezcua és científica titular del CSIC a l'Institut de Ciències de l'Espai. La seva recerca vol entendre com es formen els forats negres de massa intermitja i els supermassius que trobem al centre de la majoria de galàxies. Hola Mar, benvinguda a La veu còsmica. Segurament moltes de les persones que ens escolten tenen alguna idea prèvia sobre els forats negres, perquè n'han sentit parlar o han vist a pel·lícules o llibres, però ens pots explicar què és realment un forat negre? És complicat d'explicar sense recórrer a la relativitat, però ens ho podem imaginar com si fos un llençol que està molt tibant, no? Vosaltres estigueu d'un costat, jo d'un altre, i al mig hi fiquem una pilota, per exemple, de bàsquet. Què passarà? El llençol s'esfonsarà una miqueta. Si ja fiquem una pilota que pesi molt més, s'esfonsarà encara més. Doncs un forat negre fa que aquesta deformació del llençol, aquest llençol seria l'espai-temps, doncs fa que aquesta deformació sigui infinita. O sigui, l'espai-temps se'n va a un punt infinit, on la gravetat és màxima. Llavors, tot el que cau en aquell punt desapareix. Fan passe, que diguem. Difícil d'entendre, això, eh? Infinit vol dir que no té final. No té final, o no sabem si hi és. No hi podem anar i mirar què passa. Però quan dius que desapareix, és que implosiona o es destrueix o que realment corpòriament se'n va a un altre lloc? Què vol dir desaparèixer? En principi es desintegra. Tot el que cau a dins es desintegra. No sabem si del forat surt cap a un altre lloc de l'univers. És una teoria que diu que podria passar, no? Que tot el que cau surt per una altra banda. Però des del nostre punt de vista desapareix tot el que cau a dins. Inclús la llum se l'empassa el forat negre. Cuc, no? Sí, els forats de cuc. Quan surt per un altre costat és el que diem els forats de cuc. Clar, que això és el que deia el Lluís de la ciència-ficció, no? De les pel·lícules i tot, que aquí sí que hi ha un camp. Que podem viatjar a través del temps per aquests forats de cuc, però clar, això no està demostrat. Sí, però llavors nosaltres veiem que les coses se'n van per allà, per dir-ho d'alguna manera, però no veiem un altre lloc a l'univers on apareguin coses. No, és veritat, no ho veiem, però és una teoria. Podria passar. En aquest camp hi ha moltes teories que no estan demostrades, però això no vol dir que no siguin certes. Vull dir que veiem sortides però no veiem entrades, no? Bueno, de fet és veritat. Clar, sí, va, a veure, si fos una sortida... Bueno, ja m'he explicat bé. Sí, no és com un tub on cau una cosa i surt... Vull dir, veiem el desaigua però no veiem cap aixeta, no? Cap a dins. Bueno, en certa manera, després en parlarem, també emeten. Els forats negres també emeten radiació. O sigui, els podem veure, però per lo que hi ha al seu voltant i no el que hi ha dins del forat negre. D'això potser en parlem una mica més tard. Sí, no, bueno, ara mateix. De fet, això que ha explicat, no?, de la singularitat aquesta d'una baixada infinita, no?, que forma una deformació infinita, més aviat és un tipus particular de forat negre, no? N'hi ha diversos. Ara
poder la gent que ens escolta té la imatge d'aquest forat negre que es va publicar, la imatge del forat negre de Sagitari A, no? Que es va publicar fa 2 o 3 anys? Sí, ja fa uns quants anys. El 2017, pot ser? Sí, no me'n recordo. Sí. O 19, no sé. Sí, hi ha hagut dues imatges, Hi ha hagut dues imatges. la nostra galàxia i la d'M87. El primer va ser M87, que és una galàxia elíptica, em sembla que va ser el 2017, i ara fa un parell d'anys el de Sagitari A. I es va veure la imatge, no sé si la gent la té al cap, aquest anell taronja, no?, amb fosc a dintre i aquesta il·luminació al voltant, que és la segona imatge, o la primera, si és M87, d'un forat negre, o sigui, directament observat. Clar, aquest tipus de forat negre també fa aquesta singularitat, no?, que explicaves, però bueno, ens pots dir els tipus diferents i com els anomeneu depenent de l'origen d'aquesta singularitat? Clar, aquesta singularitat és el que hi hauria al centre del forat negre. Però el forat negre en si té un radi, o el que es diu un horitzó de successos, que és la distància dins la qual tot cau. Però fora aquest radi, la matèria o la llum poden escapar encara. Llavors, la imatge aquesta que dius d'aquest forat negre amb això taronja, això és un forat negre que és supermassiu, que té més d'1 milió de cops la massa del Sol. I està situat al centre d'una galàxia. En el cas de M87, la galàxia és una galàxia elíptica i el forat negre està al centre d'aquesta galàxia elíptica. En el cas de Sagitari A, és el forat negre que està al centre de la nostra galàxia. Llavors, què passa? Sagitari A és el nom del forat negre. Sí, Sagitari A, estrella. És el nom complet. Tot i no ser una estrella, però es diu així. Per què era una estrella abans? Bueno, és que està molt poblat, o sigui, hi ha moltes estrelles al centre galàctic. Nosaltres, si miréssim així amb un telescopi normal, només veuríem estrelles. Llavors, una d'aquestes estrelles, en veritat, no és una estrella, és el forat negre. El que s'ha trobat que hi ha forat negre al centre de la nostra galàxia gràcies al moviment de les estrelles al voltant del forat negre. S'ha monitoritzat durant molts anys, 15-20 anys, com les estrelles es mouen al voltant, no? Fan òrbites així una miqueta aleatòries. Llavors, s'ha calculat que per l'òrbita d'aquestes estrelles hi ha d'haver alguna cosa al centre molt compacte i molt massiu que provoqui aquest moviment de les estrelles. Així és com es va medir per primer cop la massa del forat negre a la nostra galàxia. El que gira al voltant del forat negre són estrelles, matèria, gas, que està molt a prop. O sigui, el forat negre només afecta a la matèria que està molt a prop seu. Per que us feu una idea, perquè si parlo de forats negres supermassius les distàncies són molt grans. Però imagineu-vos que el Sol es convertís en un forat negre, així de repent, sense explotar ni res. De sobte, pum, fos un forat negre. Basant-nos en la massa que té el Sol, si es convertís en un forat negre, el seu horitzó de successos, o sigui, la distància dins la qual tot quedaria atrapat, seria només de 3 quilòmetres. O sigui, 3 quilòmetres al voltant de lo que seria el Sol, el forat negre, sí que tot quedaria atrapat. Però més lluny, no. Per la massa que té? Per la massa que té. Per tant, és mínim, no? L'horitzó. Clar, per això ho dic. I això ens du un altre cop el que jo volia parlar, que era els tipus de forats negres. Perquè hem començat Sagitari A estrella, que és supermassiu. Supermassiu. Això, exacte. I després hi ha els forats negres estel·lars que venen de la mort d'una estrella. Una estrella que explota com una supernova i el que queda és un forat negre. Doncs aquests tenen una massa d'aproximadament uns 10 cops la massa del Sol, perquè són forats negres estel·lars, que venen de la mort d'una estrella. O sigui, tenim els estel·lars, uns 10 cops la massa del Sol, supermassius, que estan al centre de les galàxies, més d'1 milió de cops la massa del Sol, i entremig d'aquests dos tipus es creu que hi ha uns que es diuen de massa intermitja, que són més massius que els estel·lars, però no tan massius com els supermassius que hi ha al centre de les galàxies. Llavors es creu que els supermassius, aquests que tenen més d'1 milió de cops la massa del Sol, han crescut a partir d'aquests forats negres de massa intermitja. Aquests de massa intermitja és un concepte una mica bastant recent, que diguem, de potser fa 10 anys o 15 com a molt, i és el camp que jo investigo i se n'estan trobant. O sigui, al començament era només una teoria, no quedava clar si existien o no, però ja tenim diverses centenes, inclús diria, d'aquests forats negres massa intermitja ja detectats. I per posar en context aquests de massa intermitja anem a parlar dels altres dos primer. Els petits, has dit d'origen estel·lar. Això són estrelles que exploten... Sí, exploten, no? Les estrelles tenen una vida... I com s'arriba al forat negre? Les estrelles tenen una vida, no? Com el Sol, van creixent, i arriba un moment que exploten com una supernova,
ejecten tot el material, però després es contrauen també. Llavors, quan es contrauen és quan s'arriba a compactar tant la matèria que es crea el forat negre. I aquest forat negre té una massa semblant a la massa que tenia l'estrella. Per això diem que és un forat negre estel·lar. I aquests els podem trobar a qualsevol lloc de la galàxia. A tot arreu on hi hagi estrelles, que és per tota la galàxia, hi pot haver en algun moment un forat negre estel·lar d'aquesta estrella que ha explotat. No? En canvi, els supermassius només estan al centre de les galàxies. I els intermitjos, doncs, com els col·loquem? Sí, es creu que estan al centre, però de les galàxies enanes. Els forats negres supermassius estan situats en galàxies massives, grans, com la Via Làctea, com la galàxia elíptica M87, però els forats negres de massa intermitja, com que són més petits que els supermassius, es creu que estan també galàxies més petites, es diuen galàxies enanes, i efectivament és on els estem trobant. O sigui, seria l'equivalent als supermassius, però també amb una escala... Amb una escala més petita, i per tant la galàxia també més petita. Assistiu a, per tant, o teniu calculat el naixement de forats negres, és a dir, a partir d'estrelles, a partir de... naixement. Igual que assistim al naixement de les estrelles, però també assistim a la mort de les estrelles, com has dit. Assistim a mort de forats negres? Sabeu si desapareixen? No. Els forats negres no desapareixen. Tenen fases en les que estan actius, en passant matèria, i fases en les que no tenen res de matèria al voltant, i llavors estan dormint, que diguem, però no moren. A la que els hi cau matèria una altra vegada, es tornen a activar. Vols dir que d'aquí molt de temps tot serà forats negres? O serà molt més abundant, no?, el forat negre que l'estrella. Bueno, pel que sé, no sé si no em surten els números malament. És que és molt més complex del que sembla, perquè un forat negre... Això ho hem vist. Un forat negre, en certa manera, ajuda a produir estrelles. Ah, és a dir, per cada forat negre surten diverses estrelles. Però això ho fan els forats negres supermassius, els que estan al centre de les galàxies. Ara s'entén tot, eh? És que està tot relacionat. Ara no és complex. No, és que, a part d'en passar matèria, com he dit, els veiem perquè també emeten llum, emeten matèria també. La matèria al voltant del forat negre, abans de caure, s'acalenta molt i emet radiació que podem detectar. De fet, així és com detectem els forats negres, perquè si no, els ser negres no... Excepte per forats negres com el del centre de la nostra galàxia, que veiem el moviment de les estrelles i podem deduir que n'hi ha un, pels altres forats negres que estan més lluny i pels quals no podem veure aquests moviments individuals d'estrelles, per detectar-los, el que recurrim és a la radiació que emet la matèria que hi ha al voltant del forat negre. Així és com detectem la majoria de forats negres. Per la matèria al voltant, que està molt calenta perquè gira molt ràpid al voltant del forat negre. Però estàs dient que els forats negres atrauen també matèria i la desintegren. Sí, però abans de caure... I no se sap on va aquesta matèria. Però abans de caure, aquesta matèria emet llum, que és la que detectem. Però la matèria aquesta entra a dintre... Llavors ja està. Zero. Sí, llavors ja està. Ja no la veiem. I això que és impossible enviar... Per tant, anem restant, no? No, però després els del centre de la galàxia van provocant el naixement d'estrelles. Clar, la galàxia va produint estrelles. I és el que anava a dir. Aquesta matèria que surt... Hi ha matèria que surt del forat negre, que diguem. El forat negre emet... No de dins, la matèria del voltant, quan gira i s'acalenta... I no surt? De dins no surt, però la matèria que està al voltant, abans de caure, s'acalenta molt i emet radiació, emet uns vents. Es diuen, vents del forat negre. Llavors, aquests vents, quan xoquen amb el gas que hi ha a la galàxia... Els núvols. Amb els núvols de gas que hi ha a la galàxia, comprimeixen aquest gas i ajuden a que es produeixin estrelles. Però la matèria... És a dir, a l'univers sempre hi ha el mateix, no? No, les galàxies van creixent, no hi ha sempre la mateixa quantitat. No, perquè s'expandeix. Clar, has d'omplir forats, de fet. Com que es va expandint l'univers, per això va bé que hi hagin fenòmens com el forat negre. Sí, de fet, es creu que els forats negres regulen el creixement de les galàxies. És que t'ho juro, Sembla una contradicció, però el forat negre evita que hi hagi forats. El desaigua. No només fan passer tots, sinó que també ajuda a que es creïn més estrelles. Està Si no, implosionaria per... Està relacionat. Una via d'escape. Bueno, és obvi que aquest tema és fascinant, És fascinant i, com he dit abans, ha despertat tot tipus de teories a la ciència-ficció, no? A les pel·lícules i als llibres i així, no?
Però més enllà de la fascinació de l'esdeveniment, diguem, que hi hagi el forat negre, sempre comencem amb això, però t'ho vull preguntar al final perquè aquest era un tema que poder s'havia de treballar una mica al principi, i és per què és interessant estudiar els forats negres. Ens ho has mig contestat en tota aquesta estona, però què és el que algú podria dir? Hosti, aquesta gent, per què està estudiant això? De fet, crec que és una pregunta que cau pel seu propi pes, perquè si jo vaig pel carrer i dic que faig forats negres, tothom és, forats negres, sí, que guai. O sigui, a la gent li encanta, inclús als nens. Això, no sé, és com molt abstracte tot, no? Algo que s'ho en passa i tal. O sigui, el tema agrada moltíssim, però, a més, científicament, és ciència bàsica. Necessitem entendre aquests forats negres per saber, perquè, com he dit, estan relacionats amb les galàxies, doncs per entendre com creixen les galàxies com la nostra, on tenim un forat negre. És tot per entendre com funciona l'univers, com s'ha creat la nostra galàxia, i dins de la galàxia com s'han creat els planetes. Tot està relacionat. Jo em dedico més a forats negres, hi ha altra gent, com el Guillem, que es dedica més a planetes, però al final ho hem d'entendre tot en conjunt. No serveix de res només estudiar els planetes si no entenem com els forats negres afecten la galàxia, que és on es formen les estrelles, on es formen els planetes. No? És entendre d'on venim. Sí? Ostres, mira que li dic a la pagui, sí, clar. Doncs la tenim aquí, al costat. Vale. Molt bé. Sí, doncs mira, li preguntes tu. Un moment, A veure si ho puc posar per aquí. Fica en altaveu, sí. Hola, Marc. Soc Tortell Poltrona, soc un pallasso i et volia preguntar sobre això del forat negre. Com a pallasso que soc em costa molt entendre el món en què visc. Sempre em sembla que estic visquent en un forat negre. Sort de l'astronomia que em salva de caure amb això del forat negre. Et diuen que el forat negre és una cosa que és petitíssima però alhora és immensa. M'ho podries explicar, sisplau, per favor, sisplau. Ara li preguntem, Bueno, és això que hem dit abans, no? Hi ha aquesta singularitat, aquest punt infinit, que això és al centre del forat negre, però fora d'això també hi ha aquest horitzó de successos, aquest radi dins el qual tot s'ho en passa, i fora d'aquest radi la matèria gira fins que acaba caient. Per això hi ha un punt que sí que és infinit, però els forats negres en si són molt més grans que no aquest punt infinit, no? Sabeu de forats negres que estiguin molt a prop, que s'afectin un a l'altre? És a dir... Sí, molt bona pregunta. Molt bona, sí, anava a dir molt bona. De fet, això és una cosa que volia explicar abans. Gràcies, senyoreta. Sí. No. Ens has deixat, t'ho juro. Sí. Quan he dit que hi havia estrelles i forats negres que convivien, és que normalment, moltes vegades, les estrelles formen sistemes binaris. Sí. Tenim dues estrelles, una orbitant al voltant de l'altra. Què passa si una es converteix en forat negre? Doncs que l'altra... Ui, quins... Clar, Lucas, què passa? No. Se'n passa matèria de l'estrella companya. L'estrella li va passar matèria a aquest forat negre i emet radiació. Ara, què passa si l'estrella companya també es converteix en un forat negre? Doncs en tenim dos. Tenim dos forats negres que estan un al costat de l'altre i... Hi ha de tot a l'univers. Doncs hi ha... Vull dir que pot passar, sí, i de fet hi arribarà un moment que pot ser que es fusionin aquests forats negres, que és quan podem esperar que s'emetin ones gravitacionals. Us sona això de les ones gravitacionals? Sí. Encara no hem arribat. Encara no hem arribat. Hi ha un altre tema, no? Però sí, vull dir que sí, pot passar que tinguis dos forats negres que s'estan orbitant l'un a l'altre fins que es fusionen. De fet, aquesta és una manera com creixen els forats negres. A part d'en passar matèria, també es poden fusionar i créixer. Bé, és un tema, com he dit abans, fascinant, però ho hauríem d'anar deixant aquí. Ja sabeu, la veu còsmica, una trobada local de base universal, de mires telescòpiques i d'importància relativa. Recordeu que ens podeu trobar... Radioactiva. Recordeu que ens podeu trobar a YouTube, a iVoox i a Spotify. I bé, abans de marxar a la interpretació, digueu-nos què heu après, les conclusions d'avui. Jo, com a conclusió d'aquest capítol, he arribat a la inclusió. És a dir, inclusió. Clar, com el forat negre. És a dir, és el mitjó apareix al revés. No tinc una conclusió, però tinc una inclusió que és cap a tu. Val. M'agrada que diguis això, perquè a mi m'ha agradat la conversa perquè ha començat parlant de llençols i pilotes de bàsquet.
Això ha sigut Això m'ha agradat, molt bonic. perquè he pensat, per fi algú que ens ho explicarà fàcil. I això ha estat molt bé, però ha estat només l'inici. Llavors s'ha anat complicat. Clar, perquè a més parla del llençol i que baixa de manera infinita i clar, tu, no? Hi ha un moment que es trenca, no? També, però, clar, no. Clar, exacte. I també ha dit una cosa, ha dit que el llençol és l'espai-temps, el llençol. També s'ha dit que s'ho en passa tot. I aquí és quan ha sortit la idea del desguàs, de la canonada, tot plegat, no? Una altra cosa que has dit és que hi ha entrada, però no és que no hi hagi sortida, és que no ho sabem si hi ha sortida. Això és una cosa inquietant, no? Hi ha entrada, però no sabem si surt. És una cosa estranya. Després has parlat dels tipus de forat negre, molt interessant, i aquí és quan ha introduït el gran concepte de la vetllada d'avui, no? Que és l'horitzó de successos. Això és impressionant, eh? Això és un títol d'un llibre, que no te l'agafem. I has parlat dels forats supermassius, dels forats negres estel·lars, d'aquesta via del mig, no? Que és la massa intermitja, serien els forats negres equidistants. Això no sé si m'ens acaba d'agradar, però bé, ho has exposat així. Una altra cosa és que els forats negres no desapareixen. No, es multipliquen i es reprodueixen. Això és una cosa increïble. I que són més grans que el punt infinit. I jo aquí ja he parat d'apuntar perquè he arribat a una inclusió total, també. Fins aquí la veu còsmica d'avui. Ens acomiadem amb una cançó de Joan Garriga que enllaça amb una de les preguntes que ens hem fet en aquest capítol sobre forats negres. On va tot allò que se'n passen? Què llegeixes? Universe. Uau. I tens respostes? A mi només em surten preguntes. Ai, on va l'ànima vessant com gotes quan tot es desfà. Ai, on va l'ànima vessant com gotes quan tot es desfà. La crinera del cavall, on m'arrapo per no caure. Ella i jo som tan reals, perquè jo sóc tan sols tacte. Sé on va el foc i on va la carn, i la fruita quan cau de l'arbre. Però em pregunto on va aquest jo, aquest tu, quan ja no em parla. Ai, on va l'ànima vessant com gotes quan tot es desfà. Ai, on va l'ànima pressant com gotes quan tot es desfà. Potser el jo sóc 1000 trossets, com el meu cos de 1000 peces, que es van ajuntar per plecs, capritxosament per festes. Potser el tu ets tan sols el frec, on sentir cantar el perfum. Si a tot el que canto hi veig llum, on va la xispa quan mana el fred? Ai, on va l'ànima vessant com gotes quan tot es desfà. Ai, on va l'ànima vessant com gotes quan tot es desfà. Em pregunto on va el calor, em pregunto on va la joia, on van els cucs que sento al ventre quan es fan papallones, on va el fil de les mirades dels amants dins la tempesta, on va la fe incorruptible que existim en la contesta. Ai, on va l'ànima vessant com gotes quan tot es desfà. Ai, on va l'ànima vessant com gotes quan tot es desfà.